dispositiu s'ha activat en un dia especialment intens pel que fa al retorn de les vacances de la gent que havia marxat cap als seus països d'origen, al nord d'Àfrica, tenint en compte especialment que duguen la càrrega ben subjecta i que no excedisquen el pes autoritzat, qüestions sobre les quals detecten més conscienciació, però també l'ús dels elements passius que eviten accidents. Fa uns anys que fem aquest dispositiu, l'evolució ha sigut important, sobretot pel que fa al tema de la col·locació de la càrrega i de la quantitat de la càrrega dels vehicles, que tal com he dit abans era un fet molt plausible que es veia a peu de carretera que creava cert perill a l'hora del desplaçament. Se nota molta evolució també en els sistemes de seguretat passiva, en l'ús que cada vegada se'n fa més, però, torno a repetir, és una assignatura pendent que aquesta gent faci ús dels cinturons i dels sistemes de retenció infantil dels menors, que és un tema que evidentment ens hi hem de ficar per evitar accidents i si produeixen els accidents que siguin el menys lesius possibles. La majoria de vehicles es dirigeixen cap a països del nord d'Europa, com França, Bèlgica, Itàlia o Alemanya. L'operatiu s'ha concentrat a l'àrea de servei de l'Aldea, a l'autopista AP7. Des que entren a Catalunya, una dotació dels Mossos detecta les possibles infraccions i els fan aturar en aquest punt. L'acció de vigilància continuarà en marxa fins al 15 de setembre.